de fer si el pàrquing que hi ha a sota del teu edifici comencen a aparèixer esquerdes a les columnes, als sostres, a les parets? Primer punt important a saber, hi haurà la comunitat de propietaris dels habitatges i locals i hi haurà la comunitat de propietaris del pàrquing. Però què passa si aquest pàrquing, com també passa molts cops, comparteix altres edificis i no només un? Com has d'actuar? Primer de tot, has de fer una reunió amb els administradors de totes les comunitats implicades i els presidents. Cada president i administrador de cada comunitat s'haurà de reunir amb la seva comunitat de manera individual perquè el facultin, perquè després, quan es reuneixi la mancomunitat, es pugui decidir quin arquitecte es contracta per fer un projecte de reparació. Segon, s'haurà de decidir quina empresa fa la reparació i per això també s'haurà de tornar a fer una reunió de manera individual a cada comunitat per presentar els pressupostos. I finalment, quan